Hola, què tal, molt bona nit. Terrasses ha sumat aquest migdia al minut de silenci en senyal de condol i de rebuig per l'atemptat de divendres a l'ambaixada espanyola a Kabul, a l'Afganistan, on van morir dos agents de la Policia Nacional. Us ho expliquem de seguida, abans us avancem a altres temes que també tractarem avui. Terrasses ha fet seu l'objectiu de la marató de TV3 de lluitar contra la diabetis i l'obesitat. Una quarantena d'actes han servit per recaptar fons per impulsar la investigació científica de les dues malalties. El Terrassa Futbol Club encaixa una dolorosa golejada en perdre per un contundent 5 a 0 amb el Granollers. Els de David Pirri han perdut la primera oportunitat per assaltar el play-off de Sens. L'italià Tommaso Ciutti s'emporta la Copa del Món d'Esgrima Terrassa 2015 en la modalitat de floret júnior masculí. 134 esgrimistes de 26 països s'han reunit aquest dissabte a Can Jofresa. El terrassenc Pep Puig ha guanyat una nova edició del Premi Sant Jordi de Novel·la. Ho ha fet amb la vida sense la Sara Amat, ambientada al poble d'Ullestrell. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat aquest migdia un minut de silenci en senyal de condol pels dos policies morts en l'atemptat de Cabul del passat divendres. L'acte ha plegat desenes de ciutadans al Raval de Montserrat. Divendres passat, un atemptat a l'Ambaixada Espanyola Kabul, a Cabul a l'Afganistan va matar dos policies nacionals. Ajuntaments d'arreu de l'Estat han estat convocats des del Ministeri de l'Interior a fer un minut de silenci en memòria de les víctimes a Terrassa, el Raval de Montserrat, ha estat l'escenari novament d'un actat de repuls al terrorisme. Lamentar doncs, que aquestes formes, que evidentment no és matar per matar, matar gent innocent, sense cap objectiu ni polític ni res, vull dir que cap justificació, i lamentar-ho molt profundament i en contra de tot el que signifiqui aquesta, aquesta lacra terrorista. Jo penso que qualsevol acte en contra d'una acció com aquesta s'ha doncs, de fer i l'haurien de fer tots amb independència de la nostra ideologia i amb independència de que estiguem, per exemple, en un moment de, de campanya electoral. Vull dir, matat a dues persones i això s'ha de, s ha, s ha de, de reprendre i s'ha de, de rebutjar de totes, totes. Això no, no ho podem permetre i un cop més doncs, l'Ajuntament, el ple, ha vingut aquí a manifestar el seu suport cap a la violència terrorista. Jo crec que això és un fet molt positiu perquè realment hem de ser conscients que, que el terrorisme és un problema general que pot colpejar a qualsevol lloc d'Europa i de fora d'Europa i convé que el ple de l'Ajuntament doncs, manifesti aquesta inquietud i preocupació i naturalment sempre el suport a les víctimes. Ens trobem ara davant d'un doncs, atemptat, com ha dit el ministre Jorge Fernández Díaz contra, contra Espanya. Ja malauradament una amenaça terrorista contra el món lliure, contra les democràcies occidentals, i aquí el que és fonamental, torno a dir, és important reiterar-ho, és la, la unitat dels demòcrates i la, la fermesa democràtica en la lluita contra el terrorisme. En fermesa i en, en unitat és la manera doncs, que democràcia i llibertat doncs, sempre acabaran triomfant. Després de la reivindicació dels atacs per part dels talibans, segueixen les investigacions per esclarir els fets. Avui, precisament, es compleixen 15 anys de l'assassinat de Francisco Cano a mans d'ETA. Una bomba al cotxe del regidor del PP a Viladecavalls va esclatar quan circulava pel barri de Can Boada. El dia següent, més de 150.000 persones es van manifestar pels carrers de Terrassa en senyal de rebuig. El 14 de desembre del 2000, ETA va assassinar a Terrassa Francisco Cano Consuegra. Es compleixen 15 anys de l'atemptat contra el regidor del PP a Vila de Cavalls per la banda terrorista. La bomba que Cano duia col·locada al seu cotxe sota el seient del conductor va esclatar quan circulava pel barri de Can Boada, poc abans de les 11 del matí. Tres hores més tard, el regidor moria a la mútua. L'atemptat va commoure la ciutadania i més de 150.000 persones es van manifestar per la Rambla en senyal de suport a la família i de rebuig a la banda terrorista. Els membres del comando Barcelona, Liarni Armendariz, José Ignacio Cruchaga i Fernando García Jodrà van ser condemnats per l'Audiència Nacional el 2004. Aquell mateix any, els terrassencs Igor Larredonda i Laura Riera van ser condemnats a 9 anys de presó per col·laboració amb el comando Barcelona d'ETA. Riera va complir la condemna íntegra a Cambrians on va tenir un fill i d'on va sortir el mes d'agost del 2010. La campanya de Nadal es preveu positiva segons els comerciants, que han tornat a obrir el diumenge per augmentar així les vendes. Durant el matí s'ha facturat molt més que a la tarda. Les compres nadalenques continuen a bon ritme. Així ho veuen els comerciants de Terrassa, que han tornat a obrir per segon diumenge consecutiu, en un període en què les vendes representen, en alguns casos, més del 50% dels ingressos de tot l'any. Molts, però, coincideixen que al matí és molt més productiu que a la tarda. Al matí sí que és cert que la gent té molt clar el que vol comprar, venen i directament vull això i això. I per la tarda és, vaig mirant, agafo idees, és gent més de passeig. Pel que fa a les compres, molta gent ha preferit avançar-les a principis de mes per poder no trobar el que busquen, sobretot en el sector de les joguines. Amb tot, els ciutadans valoren positivament que els comerços puguin obrir els diumenges perquè ofereixen un ventall horari al que tothom s'hi pot adaptar sobretot els que treballem tota la setmana, anem molt de bòlit amb els nens i ara s'han de fer moltes compres, s'han de fer moltes coses i que, que obrin amb diumenge, doncs la veritat és que ens va molt bé. Aquesta facilitat horària permet que el volum de compres quedi repartit durant tot el cap de setmana, un fet que agraeixen molt els comerciants ja que eviten les aglomeracions de gent. El Consell Comarcal referma el seu compromís amb el Pacte Industrial de la Regió Metropolitana de Barcelona. Així ho ha expressat el conseller comarcal Joan Carles Paredes divendres en la vintena Assemblea del Pacte celebrada a Mataró. Durant l'assemblea també es va presentar un estudi de SADE que inclou propostes per a la internacionalització i inversions. En aquest sentit, el Consell del Vallès Occidental va dir que cal aprofitar la proximitat a aquest pol d'atracció mundial que és Barcelona per posicionar el teixit empresarial i industrial de la comarca i impulsar definitivament la internacionalització de les noves empreses. El Pacte Industrial de la Regió Metropolitana de Barcelona és una associació constituïda al 97, al 1997, que uneix forces d'administracions, empreses i sindicats per impulsar la competitivitat de la indústria i fomentar l'ocupació. Dació en pagament retroactiva, lloguer assequible, aturar els desnonaments, mobilitzar els habitatges buits en propietat dels bancs i garantir els subministraments d'aigua, llum i gas. Aquestes són les cinc mesures que la plataforma d'afectats per la hipoteca reclama als diferents partits polítics que incloguin en els seus programes electorals. I aquest dilluns la plataforma ha fet una acció a nivell estatal per informar la ciutadania dels partits polítics que no les han incorporat. Són el Partit Popular i Ciutadans. Per això, des de la plataforma Afectats per la Hipoteca demanen no votar aquestes dues formacions. El PSC discrepa en l'adhesió retroactiva. La policia ha desmantellat una organització criminal que sostreia vehicles a Catalunya i els transportava via marítima a Paraguai. L'operació ha estat coordinada de forma conjunta per la Policia Nacional, els Mossos d'Esquadra i l'Agència Tributària. Fins ara s'han detingut 19 persones a Catalunya, algunes d'elles a Terrassa i Sabadell. Els investigadors han acreditat el robatori de 200 vehicles de gamma alta que eren enviats al Paraguai. Les activistes pels drets humans Aguilar i Ramírez han estat les primeres premiades pels advocats de Terrassa. El Col·legi Local dels Lletrats ha instaurat els Premis Icater per commemorar el Dia dels Drets Humans. L'acte ha comptat amb una conferència del periodista Joan Roura i la música de Miquel Pujadó. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha entregat els Premis Drets Humans a l'activista social Carmen Aguilar i a l'advocada Araceli Ramírez. A la també terrassenca de l'any 2004, la Comissió pels Drets Humans del Col·legi li atorga el premi pel seu compromís amb els membres de Prodis i d'altres organitzacions i per la seva activitat d'acompanyament a persones que ho necessiten malgrat els seus 80 anys. D'altra banda, els advocats del col·legi reconeixen a la seva companya Araceli Ramírez la tasca i dedicació en la defensa de la igualtat de les dones davant la llei al llarg de tota la seva trajectòria professional. Aquest és el primer any que el Col·legi d'Advocats de Terrassa instaura els Premis i Càter per commemorar el Dia dels Drets Humans. Fer aquests premis doncs, és d'una manera de que per part de tots els companys doncs, vegin que eh, tots hem de treballar pels drets humans que darrere de cada un dels casos que ens entren dins dels nostres despatxos hi ha persones i per tant hi ha drets humans i que eh, no només s'ha d'actuar eh, des d'una perspectiva més eh, mercantilista, sinó fer-ho en pro de la persona que té un problema a fi d'ajudar-lo. No? En l'acte també s'ha reconegut a l'advocat Ignacio Mena en el torn d'ofici, una distinció atorgada pel mateix col·lectiu que cada any es reconeix en el Dia de la Justícia Gratuïta. L'acte ha comptat amb una conferència del periodista de TV3 especialista en Orient Mitjà, Joan Roura, que ha parlat dels drets humans en el món àrab. El cantautor Miquel Pujador ha posat la nota musical a la primera edició del Zicàter, que s'han celebrat aquest divendres a la Masia Freixa. Terres ha acollit aquest cap de setmana una quarantena d'activitats relacionades amb la Marató de TV3, dedicada en guany a combatre la diabetis i l'obesitat. El programa especial de la televisió autonòmica ha recaptat de moment més de 7 milions d'euros. Terrassa s'ha fet seu l'objectiu de lluitar contra la diabetis i l'obesitat, lema de la Marató de TV3 d'aquest any. Una quarantena d'actes repartits arreu de la ciutat durant els últims dies, però sobretot aquest cap de setmana, han servit per transmetre el missatge i per recaptar fons que han de servir per impulsar la investigació científica de les dues malalties. Música, gastronomia, esports i jocs han protagonitzat la majoria d'activitats, organitzades per entitats locals i associacions de tota mena. Des de l'Ajuntament s'ha col·laborat en la difusió de tots aquests actes solidaris. L'Espai Nuba, per exemple, ha estat un dels espais que han acollit actes de la Marató. Gràcies a la col·laboració amb Vox Vocal Studio, s'ha ofert un concert amb cançons de tot tipus i una sessió de karaoke oberta a tothom. I per als més menuts, l'Escola Bet ha fet un taller amb les famílies on els més petits han pogut expressar la seva creativitat a través del dibuix i els més grans recuperar l'art de la disfressa amb una divertida sessió de fotos. La marató de TV3 ha aconseguit aquest any recaptar més de 7 milions d'euros, uns beneficis que han estat possibles gràcies al conjunt d'actes organitzats arreu del territori i als donatius de particulars i empreses. Aquests diners serviran per combatre la diabetis i l'obesitat. Continuem parlant de solidaritat perquè per impulsar la investigació del càncer infantil, Terrassa també ha acollit avui aquest cap de setmana diferents activitats. La Germandat San José de Brucena s'ha volcat amb la investigació del càncer infantil organitzant diferents activitats. El teatre principal s'ha omplert per gaudir de diverses actuacions musicals. Un diagnòstic de càncer és pertorbador a qualsevol edat, però encara més quan els pacients són nens. Per aquest motiu, aquest cap de setmana, la germandat de Sant José de Abrucena de Terrassa, amb el suport d'un collega i les associacions contra el càncer infantil, Adrián González Lanza i Alegimax, han organitzat dues jornades solidàries per donar un petit impuls a la investigació d'aquesta malaltia que afecta uns 1.000 casos anuals a l'estat espanyol. L'impacte que té és bastant important perquè la gent no té informació sobre el càncer infantil que desgraciadament és la primera causa de mortalitat en els països desenvolupats i llavors quan la gent eh, veu a davant que el problema pot arribar a les seves cases, però la veritat és que s'involuca bastant. La investigació del càncer infantil representa un 0,03% del pressupost de l'Estat i és que malgrat que l'impacte social és molt gran, els casos són minoria envers altres tipus de càncer que afecten a persones adultes, com pot ser el de mama o el de pròstata. En la investigació està subvencionado por eventos como este y, gente solidaria que hace su pequeña, que para nosotros ya es muy grande aportación, porque con nosotros un céntimo ya cuenta. Entre la jornada d'actuacions de dissabte a la tarda al Teatre Principal amb més de 400 assistents i la paella popular de diumenge per mil persones al recinte Firal de Terrassa, la Germandat San José de Abrucena espera poder servir d'ajuda a l'equip d'investigació del càncer infantil de l'Hospital Sant Joan de Déu. I és que en total esperen haver recaptat uns 9.000 euros. El Partit Popular de Terrassa ha denunciat els nous actes vandàlics que ha patit la façana de l'edifici de la Rambla, on es troba la seu local de la formació. El PP fa una condemna d'aquests atacs i agraeix les mostres de suport i solidaritat rebudes dels representants polítics d'altres formacions i de la ciutadania. Repassem a continuació la informació relacionada amb la campanya electoral. 800 dones mortes a mans de les seves parelles o exparelles en els darrers 12 anys, més de 50 en el que portem de 2015. Per a En Comú Podem, el combat de les violències masclistes és una qüestió de primer ordre. Aseguren que el PP a Madrid ha ignorat la realitat i Convergència a Catalunya ha fet el mateix. La formació proposa un pacte d'estat on s'abordi aquesta xacra social de manera integral. I la nostra proposta va en la línia de de dedicar tots els recursos que facin falta a la prevenció de la violència, a la detecció de la violència i a l'abordatge. No? Això significa, per exemple, formar tots els professionals de la xarxa pública perquè sapiguin detectar la violència. En un segon bloc defensen el dret de les dones al propi cos, en l'àmbit de la salut sexual i reproductiva i de la despenalització de l'avortament. I pel que fa a la cura proposen que s'equiparin els permisos de maternitat i paternitat 18 setmanes 100% remunerades per a cadascú i que el dret a ser cuidat o cuidada sigui reconegut per llei. En aquest sentit, si la llei de la dependència tingués els recursos suficients, es crearien molts llocs de treball i es reconeixeria aquesta tasca que gairebé en el 90% dels casos fan les dones. El dia 20 hi haurà un diguem, combat electoral entre dues forces, no? que són les que es disputen el primer lloc a Catalunya, que seran com ho Podem o Ciutadans. Per tant, la gent haurà de triar entre, entre més democràcia i més drets socials referèndum o polítiques continuistes i negar la veu a, a, la ciutadania que es vol expressar lliurement sobre aquells temes que li preocupen. Segons Martín, diumenge s'ha de votar per un canvi o per un recanvi. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreixeu amb Farmacardio. Comencem a repassar l'actualitat esportiva que ha donat el cap de setmana i comencem parlant de futbol, del Terrassa Futbol Club, que bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Déu-n'hi-do, ahir, quina ensopegada. Sí, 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 són d'aquelles que fan mal. recorden i fan mal, <laughs> perquè no és la primera aquesta temporada, tot i que va ser a la primera jornada al Camp de l'Europa i tot sembla ser que Passa... Ho havien arreglat una mica. Faltava una miqueta de rodatge a l'inici de temporada, però tal i la dinàmica que portava l'equip, ningú esperava aquesta clata que va haver-hi ahir. Aquesta maneta, com molt bé dius. Bona nit. 5-0. a 0. Feia moltes jornades que el Terrassa no oferia la imatge que va donar ahir a Granollers. En tot moment, els de David Pirri van ser superats per un rival que, tot i pujar de categoria, està decidit a lluitar per un segon ascens consecutiu. El Terrassa va fer aigües en defensa i va desaprofitar una bona oportunitat per accedir als llocs de play-off. El Terrassa Futbol Club no ha sabut mantenir la línia de joc i de resultats de les darreres jornades i ha desaprofitat aquest diumenge la primera oportunitat que tenia per assaltar els llocs del play-off de Sens. Els de David Pirri han encaixat la tercera col·lejada de la temporada en perdre per un contundent 5-0 amb el Granollers. Els agrencs baixen fins a la novena posició i veuen com la zona de promoció està ara a 3 punts. Defensivament, el Terrassa ha tornat a mostrar la seva pitjor versió, tot i que ha disposat de les primeres ocasions de perill en les botes d'Òscar i de Boniquet. Aquest últim ha vist com l'exterracista Ortega desviava espectacularment el seu xut. El Granollers, però, ha tret profit de la seva pressió a la sortida de la pilota del Terrassa per inaugurar el marcador. Bauli, als 32 minuts, deixa en evidència Jou per superar Barragant. Un minut més tard, el davanter local ha tornat a guanyar la partida al defensa del Terrassa per fer el 2 a 0, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. La sentència del Granollers ha arribat als 6 minuts de la represa quan Ferran Vila engalta una pilota des de la frontal de l'àrea per fer el tercer. Els de Pirri ja no han tingut capacitat de reacció i Bau li signaria el seu hat-trick en rematar de cap sense oposició dins l'àrea petita. Pedro Bilbao, que feia pocs minuts que havia entrat al camp, ha establert el definitiu 5 0 en aprofitar una errada del porter del Terrassa. Ha sido justo el 5 0, la que Ellos han hecho un gran partido, lo han planteado realmente bien y nosotros hoy pues no hemos, eh, hemos estado bien, hemos fallado en cosas que no veníamos fallando que, que, y, y nada, y volver a recordar y, y volver a mejorar esas cosas en las que no, no, hoy no hemos estado bien. Está claro, nosotros sí tenemos tres ocasiones claras eh, antes de, de que ellos marquen. O sea, si nosotros tenemos esa efectividad que ellos han tenido, que ellos han tenido dos de dos, si nosotros tenemos tres de tres, el partido es totalmente... totalment otro. Els agarencs tancaran l'any visitant aquest dissabte un altre nou vingut a la categoria, el Morell. I a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba, última jornada de la primera volta i amb bons resultats per a Club Agara i Atlètic que van golejar en els seus dos compromisos. Els ratllats van superar per 6 a 1 el Pozuelo i es garanteixen un segon lloc que els permet ser caps de sèrie a la Copa del Rei. Per la seva banda, l'Atlètic va derrotar a domicili el Club de Campo per 1 a 4. El Club Egara ha tancat amb una golejada la primera volta a la divisió d'honor masculina. Els ratllats han superat aquest diumenge el Pozuelo per 6 a 1 i finalitzen la primera part de la competició en segon lloc, posició que els permet ser caps de sèrie a la Copa del Rei, juntament amb el Polo, que es manté líder. El partit contra el Pozuelo no ha tingut història, ja que els de Patricio Quinan l'han encarrilat ràpidament. Als 54 segons, Frank Dinarès ha fet el primer. Lluís Mercader, culminant un contracop, ha establert el segon als 4 minuts. Xavi Aguilar, abans de finalitzar el primer quart, ha fet pujar el 3 a 0. Per si el partit ja no estava sentenciat, Legara s'encarregaria de fer-ho amb dos gols més. Claudi Quera i Pepe Romeu, de pan al córner, situaven el 5 a 0 al descans. El partit ha baixat de ritme i d'intensitat a la represa i això ho ha aprofitat l'equip madrileny per retallar distàncies. Lucas García hecho el gol del honor para el Pozuelo, no mes iniciarse al último cuarto, Pero la sabuen jugada, que era establer el definitivo 6 si es aún. Teníamos el objetivo de, de empezar fuertes. Ya creo que antes del minuto habíamos hecho un gol. Y bueno, creo que en los dos primeros cuartos hicimos lo que teníamos que hacer y los objetivos que tenían los jugadores. Y después, bueno, la segunda mitad nos relajamos un poco, hicimos otro tipo de cambios y, y bueno, fue un gol para cada uno. Per la seva banda, l'Atlètica ha aconseguit una victòria de mèrit contra el Club de Campo, a qui ha superat a domicili per 1 a 4. Els de Can Sales finalitzen la primera volta en tercera posició. I a Bater Polo, últim partit de l'any a la divisió d'honor masculina. El club Natació Terrassa va ser molt superior al cué al Sant Feliu i manté el tercer lloc de la classificació abans de l'aturada per l'europeu de Belgrat. El Club Natació Terrassa ha guanyat amb contundència un partit que estava obligat a guanyar. Els de Dida Covacho han complert els pronòstics i han estat molt superiors al coet de la Divisió d'Honor, el Sant Feliu derrotant-lo per 16 a 5. El primer quart el Natació ja ha marcat distàncies amb un contundent 4-0 que posava el partit molt de cara. Tant que els locals s'han permès una petita becaïna al segon quart, que ha guanyat el Sant Feliu per 1 a 2 gràcies a dos gols en últim minut. A la represa, el Natació ha sortit a sentenciar el partit i ho ha aconseguit un parcial de 6 a 1 ha assegurat la victòria i ha convertit l'últim període en un tràmit. Un tràmit que s'ha resolt amb una altra golejada, 5 a 2. El capítol anotador ha estat molt repartit amb diversos jugadors, amb dues dianes i Pérez amb un hat-trick. Covacho ha parlat d'un partit que no ha estat tan plàcid com diu el marcador. Bueno, plàcid, plàcid, tampoc. O sigui, sí que és veritat que bueno, jugàvem contra el CUE, però clar, és un equip que, que està treballant, bueno, que està fent el que li toca, com és el, el Sant Feliu. I nosaltres pues, bueno, sabíem que teníem un partit aquí que estàvem obligats a guanyar-lo, i bueno, a poc a poc pues, així ho hem anat fent. O sigui, més que plàcid, no, ha sigut treballat, perquè s'han de treballar, aquests són els partits difícils perquè estàs obligat a guanyar. El Club de Natació Terrassa ha sumat el tercer triomf consecutiu al sisè en els darrers set partits que el situen al tercer lloc de la classificació. Doncs precisament quatre jugadors del club en Natació -sí Terrassa han estat convocats amb la selecció espanyola absoluta per participar en uns entrenaments que tindran lloc al Car de Sant Cugat a partir de dimecres. A més de Ricard Alarcón i el portenya Keilar, ja habituals en les convocatòries de Gavi Hernández, s'han d'afegir els joves Álvaro Granados i Oriol Rodríguez. Els dos jugadors júniors del Natació -sí Terrassa han estat convidats en reconeixement al bon rendiment que han ofert en aquest primer tram de temporada amb el seu equip. El seleccionador espanyol ha cridat 17 jugadors per encarar 3 setmanes de preparació intensa per al Campionat d'Europa, que tindrà lloc a Belgrat aquest proper mes de gener. Precisament Sèrbia serà el rival d'Espanya a les tailles que tindrà lloc a Sant Cugat. Tot i el domini japonès, la victòria a la Copa del Món d'Esgrima, celebrada a Terrassa, en la modalitat de floreta júnior masculí, va ser per a Tommaso Ciuti. L'esgrimista italià va sorprendre a tots i es va imposar en la final Josie Chiave per 15 tocats a 10. Tomaso Ciuti s'ha emportat la Copa del Món d'Esgrima Terrassa 2015 en la modalitat de floret júnior masculí, celebrada aquest dissabte al pavelló de Canxofresa. L'esgrimista italià s'ha desfet a la final del japonès Yoshiki Abe per 15 tocats a 10. Ciuti ha fet un torneig perfecte, tot i que ha hagut de treballar cada combat per classificar-se per a la fase final. A vuitens ha eliminat el rus Nikita Sokolov per 15 a 10 i per 15 a 11 el també rus Alexandro Sirotkin a la ronda de quarts. El combat més complicat l'ha tingut en semifinals, on Chiuti s'ha trobat el japonès Yudai Nagano, l'ha acabat derrotant per 15 tocats a 13. A la final, el tirador italià ha superat el també nipó Yoshiki Abe. Chiuti, doncs, estrenava la temporada amb victòria. Estic molt content per aquest resultat. Per mi era la primera prova de la temporada de la Copa del Món i l'he guanyada, per la qual cosa l'inici no podia ser millor. És la segona vegada que aconsegueixo un triomf en aquesta competició, per la qual cosa és una gran satisfacció. Nagano i el també japonès Kenta Suzumura han compartit el tercer esclau del podi, la millor actuació de la delegació espanyola ha estat la de Luis Alfonso del Bergué, que ha acabat en 32a posició. L'organització valora positivament el desenvolupament de la competició i la projecció internacional que dona la ciutat. El fet que puguem veure esgrima d'aquest nivell a Terrassa, doncs per nosaltres és no només una satisfacció, sinó pensem que és el primer pas per fer-la més coneguda i que molts terrassencs es puguin aficionar a l'esgrima. Per nosaltres, molt satisfets. Una gran projecció per Terrassa. Evidentment, això fa que Terrassa soni, que Terrassa figuri com una ciutat on es fan esdeveniments importants, esdeveniments que tenen, que tenen un gran calat a nivell de, de l'esport en general. És la quarta vegada que Terrassa acull una prova de la Copa del Món Floret Júnior masculí. Aquest any hi ha hagut rècord de participació, amb un total de 134 esgrimistes procedents de 26 països. Diumenge, al mateix escenari, s'ha celebrat l'Open Internacional Terrassa 2015 en la modalitat de floret absolut, competició vàlida tant pel rànquing nacional com pel circuit europeu sub-23. L'esgrimista madrileny Carlos Llevador, actual campió d'Espanya sènior i tercer d'Europa d'aquesta disciplina, s'ha emportat la victòria en derrotar en la final el japonès Toshiya Saito. En categoria femenina, el triomf ha a l'italiana Marta Camiletti, que es va imposar en la sal de la final, en l'última sal, a la gallega Maria Marinho. doncs imatges d'aquest esdeveniment important quan a terra a Terrassa, tot i que és un, un esport que no l'acaba, o molt poca gent el coneix, és una bona oportunitat per apropar-se a, a aquest món de l'esgrima, Laura. I tant. Gràcies, Joan. Demà més coses, Demà no? Demà més coses. Vinga, bona nit. Vinga, bona nit. nit. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. El terrassem Pep Puig ha guanyat una nova edició del Premi Sant Jordi de Novel·la que es donava a conèixer aquest passat divendres a la nit de Santa Llúcia. Ho ha fet amb la vida sense la Sara Amat, ambientada en el poble d'Ullastrell. El premi està dotat en 60.000 euros. Pep Puig, nascut a Terrassa el 1969, ha estat el guanyador del 56è Premi Sant Jordi de Novel·la de la nit de Santa Llúcia, que convoquen Òmnium Cultural i la Fundació Enciclopèdia Catalana. Puig ha vist reconeguda la seva novel·la La vida sense Sara Amat. El Terrassenc rebrà en aquest sentit una dotació de 60.000 euros aportats per la Fundació Enciclopèdia Catalana i Edicions Proa. El jurat ha hagut d'escollir entre un total de 25 originals presentats al certamen literari. Edicions Proa, a més, n'editarà l'obra al febrer de 2016. La seva primera novel·la, L'home que torna, el 2005, va gaudir d'una molt bona acollida crítica i va guanyar el Premi Jove Talent a FNAC. Després va publicar Les llàgrimes de la senyoreta Marta, el 2007, a la qual ha seguit el recent recull de contes La mort de la vida de moment. L'obra guanyadora està ambientada a Ullastrell i gira a l'entorn de dos protagonistes, la Sara Amat, de Calamat d'Ullastrell, i el Pep, de Cal Sabater. D'altra banda, Víctor Ubiol s'ha endut el Carles Riba de poesia per Dret al Miracle, i en Parmoliner ha guanyat el Mercè Rodoreda de contes i narracions per Tot això ho faig perquè tinc molta por. L'Ajuntament i el col·lectiu Igers Terrassa busquen la millor fotografia de Terrassa penjada a Instagram durant el 2015. Es pot participar al concurs fins a finals d'any amb fotos noves o ja publicades a aquesta xarxa social. Les millors instantànies tindran premi. L'Ajuntament de Terrassa i el col·lectiu Igers Terrassa busquen la millor fotografia de la ciutat penjada a Instagram aquest any. Serà a través d'un concurs impulsat des del Servei de Turisme i en el que es pot participar fins a finals d'any. L'objectiu és promocionar la imatge de la ciutat a través d'una xarxa social on més de 300 milions de persones arreu del món comparteixen 60 milions de fotos cada dia. Amb aquesta iniciativa es premiaran dues categories, l'arquitectònica i la d'experiències. La primera està oberta a les imatges d'edificis i, en general, del patrimoni de la ciutat. A la segona es busquen imatges que reflecteixin emocions, persones o detalls que omplin els moments més significatius d'aquest any a Terrassa. S'escolliran quatre imatges de cada una de les dues categories a concurs i seran els instagramers els que triaran les guanyadores amb els seus vots. Per participar-hi només cal ser seguidor d'Igers Terrassa, Terrassa Turisme, Samarretes i Marcos Para i etiquetar les fotografies amb els coixinets d'Igers Terrassa, Terrassa Turisme i Millor Foto Terrassa 2015. Els autors de les millors imatges guanyaran la seva fotografia emmarcada i una samarreta. Parlem de cultura popular. Terrassa té una nova colla de bandolers. Diumenge es presentava en societat la nova entitat. La colla ha desfilat amb els trabucs des de la masia de Can Boada fins a la plaça d'Idó amb l'objectiu de fer ressò del seu naixement. Des d'aquest diumenge, Terrassa compta amb una nova entitat de cultura popular. Es tracta dels bandolers de Terrassa, una colla sorgida de la iniciativa de quatre persones provenent del món trabucaire i que pretén recordar l'època del bandolerisme a l'entorn de Terrassa. Fa uns sis, set mesos que vam començar a reunir tot aquest tema, vam començar a mirar i vam dir que, bueno, que una, terrassa, una ciutat com Terrassa, que és una gran ciutat, que volia la pena poder començar a enxegar. L'objectiu d'ara en endavant és que s'hi sumi més gent, a ser possible de totes les edats. Per aquest motiu, la nova entitat vol sorprendre la canalla amb una nova adquisició durant les properes actuacions. Estem buscant un trebut que llançarà caramels, una mica perquè la canalla una mica comença a ingressar dintre de la, de la nostra colla. Així doncs, amb l'única vocació de passar-ho bé i amb els trabucs a mà, els bandolers de Terrassa han fet ressonar el seu naixement des de la masia de Can Boada fins a la plaça d'Idó, on han ofert un aperitiu per a tots aquells que s'hi han volgut sumar. I és que, precisament, va ser la masia de Can Boada, una de les que va saltar el bandoler més famós de la ciutat, el Roca Guinarda. El social ha encetat al Nadal amb la descoberta del passeebre i el tradicional quinto. Josep Anglada torna a signar el passebre inspirat aquest any per una masia de Montserrat. Les sessions de Quinto s'allargaran fins al 9 de gener, dia de la gresca final, i s'espera comptar amb l'afluència dels darrers anys. Cada partida té un preu de 50 cèntims. Un any més, el Social ha donat el tret de sortida al Nadal amb la descoberta del Passebre i les sessions de Quinto, que ja s'han convertit en tota una tradició a la ciutat. Des de fa més de 10 anys, el Passebre del Social està fet a mans de Josep Anglada, amb col·laboració de Francesc Salvador. Enguany, el passebrista s'ha inspirat en l'entorn de Montserrat. Pues aquest any vam anar eh, sota Montserrat, vam fer un retrat amb una masia que hi ha, que es diu Can Font, i vol ser una mica allò... Després de la descoberta del pessebre, la coral, la Mar de Bé, ha entonat unes Nadales tot fent de taloners de les sessions de Quinto que s'han iniciat aquest dissabte i que s'allargaran fins al 9 de gener, dia de la gresca final. Dic, molta gent ve molt sovint, però ja dic que els dies que poder tenen més afluència a part de la gresca. A la gresca la gent quan ve a jugar es queda aquí, en canvi els dies de Nadal, Sant Esteve i aquests dies així, és molta gent que entra, surt i per això dic que aquests dies unes mil persones ho poden passar per aquí cada dia. Tot esperant que l'afluència sigui igual que els altres anys, el social ha organitzat 15 sessions de quinto i han mantingut el preu de les partides a 50 cèntims. El teatre principal ha acollit aquest divendres la representació de la popular obra teatral nadalenca Els Pastorets a càrrec dels integrants del Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa de Prodis. L'obra, ja una tradició per a l'entitat social terrasenca, ha tancat el programa d'actes de la commemoració del 25è aniversari del Centre de Paràlisi Cerebral, que s'ha celebrat durant tot aquest any 2015. Més d'una vintena de persones del centre han actuat al teatre principal en una representació plena de màgia i il·lusió, els actors, que portaven mesos preparant l'estrena, han estat també els responsables, juntament amb els seus monitors de l'adaptació del guió, de la creació dels decorats, del seu muntatge i de les gravacions realitzades per a l'obra. I l'atri de l'Ajuntament ha estat escenari aquest divendres del concert de Singing Boys School, dirigit per Marisa Cano. L'activitat estava emmarcada dins del cicle Sons de Nadal, organitzat pel Servei de Cultura Municipal i Terrassa Ciutat Coral. L'acte ha consistit en una cantada conjunta dels alumnes de l'escola de cant Singing Boys School, situada al carrer Pere Fisses, de Fisses. Sons de Nadal es basa en la realització d'un cicle de concerts en espais patrimonials de la ciutat. Es manté la mateixa estructura del cicle que en les anteriors edicions, a través de l'elecció d'aquests espais emblemàtics que són musicats a partir de repertoris, en la seva majoria hispànics i catalans, elegits de manera molt curosa per encaixar de forma quasi perfecta en l'espai que els acull. El casal cívic Montserrat Torressana Vilardell mostra l'exposició fotogràfica sobre les ventades del 9 de desembre de l'any passat, del 2014. Aquest passat divendres s'inaugurava l'exposició amb una xerrada d'Oriol Argemí, tècnic del Servei Meteorològic de Catalunya, i d'Ignasi Planes, tècnic de Medi Ambient de l'Ajuntament. La xerrada ha portat com a títol la ventada del 9 de desembre de 2014 com i per què va passar. Amb imatges d'aquesta mostra fotogràfica acomiadem l'informatiu. Recordem que aquesta nit el programa El Quarto de Reixa tanca la ronda d'entrevistes als Terracents de l'any amb el fotògraf i naturalista Francesc Muntada. Aquest és el darrer programa de l'any i coincideix amb el número 50. Més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Que vagi molt bé, bona nit i fins demà.